vet aquí, una vegada, un poble anomenat la Vila de Montblanc. Aquest poble era un poble en què hi havia un castell en el qual hi manava un rei, una reina, i tenien una filla preciosa, la seva princesa, que la cuidaven i se l'estimaven molt i molt i molt i molt i molt. En aquest poble estava ple de bona gent, gent treballadora, que tenien moltes botigues. Hi havia cistellers, hi havia terrissers, hi havia fusters, hi havia caçadors i pagesos. Hi havia moltes botigues i tots es passaven sempre tot el dia treballant. També tenien molts ramats de bestiar. Hi havia conillets, hi havia gallines i polls, també hi havia vaques. Però, ai las, en aquest poble tenien un problema. Vet aquí que no molt lluny de la vila hi vivia un drac ferotge que feia molta pudor de sofre. Aquest drac tenia sempre un budell mig buit i quan tenia gana s'acostava al castell i trucava a la porta. El rei, en sentir la porta, va dir: Qui ets? Sóc el drac, tinc molta gana. El rei, com que no volia que el drac s'enfadés, va sortir del castell, el rei, i va anar a buscar un cap de bestiar, va anar a buscar un pollet. Vine, pollet, vine amb mi. El rei li va oferir aquest animal perquè se'l anés a menjar a dintre de la seva cova. El drac va agafar el pollet i se'l va emportar cap a la seva cova. Allà dins, el drac, que ja tenia salivera, se'l va menjar d'una sola queixalada. L'endemà, el rei, la reina i la princesa estaven una miqueta més tranquils. Però la tranquil·litat els hi va durar molt poc, perquè de sobte el drac va tornar a aparèixer. Amb un budell mig buit va tornar a trucar a la porta. Qui ets? Sóc el drac, tinc més gana. El rei no s'ho podia creure. Més gana! Esclar, potser amb el pollet no en va tenir ni per començar. Era massa petit. Així que aquesta vegada el rei va decidir portar-li una vaca i un conill. A veure si així se li quedava el budell esquerre i l'altre, el petit i el gros, tots ben plens. La vaca i el conillet, pobrets, van ser conduïts cap a la cova del drac. I el drac, queixalada amunt, queixalada avall, queixalada bé, queixalada va, se'ls va menjar fins que no van quedar ni els ossos. El poble de Montblanc semblava que havia tornat a la normalitat. Tots els seus ciutadans continuaven treballant. Quan de cop i volta el drac va tornar a dirigir-se cap a la porta del rei. El rei li va dir: Sóc el drac, tinc molta gana. Ja no queden animals. Ja no queden animals. El drac estava molt enfadat i deia que volia alguna cosa per menjar, fins que al final la reina es va aixecar i li va dir: haurem de donar-li una persona del poble sorts. La mala sort va fer que el rei s'hagués d'emportar a una nena del poble que tothom s'estimava molt. Li va donar la mà i li va dir: vine, nena, vine amb mi, que el drac te s'emportarà a la cova. El drac va agafar la nena, que estava molt trista, i se la va portar cap a dintre de la seva cova. El drac, sense pensar-s'ho ni una vegada, va obrir la seva boca i amb aquells queixals tan grans, queixalada amunt, queixalada bé, queixalada amunt, queixalada bé.
poble estava molt trist, perquè el drac s'havia menjat una nena que era preciosa i que, a més, era molt i molt simpàtica. Al cap d'uns dies, el drac ja tenia coll avall i havia digerit aquella nena que s'havia menjat, tan bona i tendra, i li va tornar a venir la gana, i amb la seva pudor de sofre va tornar a picar a la porta. Sóc el drac, tinc molta gana. De cop i volta, el rei va anar a fer el sorteig. Ja que no sabeu a qui li va tocar. Li va tocar a la princesa. No, no pot ser, la princesa no. El rei i la reina van acompanyar la princesa, la van treure del castell i la van acompanyar cap a la cova. Estaven molt tristos tots. Pobreta princesa, nosaltres ens l'estimem molt. El rei i la reina li van fer un petó i li van dir: fins sempre, reina meva. Princeseta. Es van despedir i quan el drac es va aixecar les seves urpes i estava a punt de menjar-se i la princesa feia una cara d'espantada. De cop i volta va aparèixer Sant Jordi amb una espasa molt i molt llarga i li va clavar, xas, li va clavar, ben clavada en el drac, que no s'ho esperava. Però no reia, no. El drac va fer... I quan la princesa es va quedar ben parada, li va dir: qui ets tu? Qui ets? Qui ets tu? Soc Sant Jordi, el teu salvador. Quan el drac va estar mort, va brollar una sang que es va convertir en un roser i en va sortir una rosa que Sant Jordi la va agafar i li va donar a la princesa dient-li: aquesta rosa és símbol d'amor i llibertat. I Sant Jordi i la princesa es van fer una abraçada d'amor molt bonica i tot el poble va dir: visca Sant Jordi! Visca Sant Jordi! Visca Sant Jordi! Ve d'aquí un pollet. I ve d'aquí un drac. Aquest conte s'ha acabat.